El més car de TV3 és la plataforma 3CAT, que han pagat 26 milions d'euros. 26 milions? Això d'on és? Què és això? MediaPro, disseny de la plataforma 3CAT. Per la plataforma. I no és només això. No, MediaPro té 6 milions d'euros per suport en la gestió i creació de formats nadius per a les xarxes socials i del servei d'SEO del posicionament web. Ahà. 6 milions quasi, 6 milions més, fantàstic, tu. Però també hi ha... És que clar, aquí... Jo no dic que no valgui això. Home, clar que val diners, evidentment que valen diners aquestes coses. És que és una bestiesa, és un Titanic, TV3, perquè ens entenguem, és un transatlàntic. O sigui, això, el servei de neteja costa 5,2 milions. I ara ja arribem al... La Manchester! És la productora del, com dèiem, el Ricard Costella. La realització del Matí de Catalunya Ràdio 2 anys, el 24-25 i el 25-26, costa 4 milions d'euros. 4 milions, Tot això, en 5 anys, són contractes La Manchester. Quan ha costat a Pignails? Goita. Collons! Un programa d'ungles. Que es va emetre per la plataforma. Només per emetre els clips d'1 minut de resum de la Lliga, dels partits de Lliga, els resums aquests del Movistar Plus. Sí. 3.300.000 euros. Per exemple, La Travessa, primera temporada, 780.000 euros. Segona temporada, 1.300.000. Ara fan la següent edició, que serà de La Travessa VIP. O sigui, aquests són 3 milions pels VIP de La Travessa. Fan zon. 2 milions d'euros, Ojo, La reserva del teatre de Molins de Rei, no? I després, suposo que ells se'n deuen dur. El teatre nou, amb aquest preu. Sí, perquè vas al teatre i dius, hòstia, està una mica cardat, La Repte, primera temporada, 139.000. Sí, i la segona temporada, doblem pressupost. Traga. Com a intervencions, com a influencer, 4.800, al final van ser 3.300, per sortir com a influencer al TikTok i a l'Instagram, intervencions i per sortir com a serveis d'influencer de la campanya d'Eufòria, 2.500. Però bueno, ja em sembla bé, vull dir, no ho critico, perquè Eufòria és de les poques coses que a mi funciona. Que funcionen.